persones que també ha firmat aquest manifest és la nostra convidada d'aquesta nit al programa, la senyora Anna Arquer. Molt bona nit. Molt bona nit. Per què aquest manifest? Es té por d'alguna cosa? Bé, no, jo crec que per una coherència de relat. Signem aquest manifest perquè en aquests moments els catalans vivim uns moments excepcionals, amb un 80% de la societat que vol fer un referèndum sobre la independència de Catalunya per poder expressar-nos si la volem o no la volem. Precisament un referèndum o una majoria que es va verbalitzar gràcies a un procés popular d'autoorganització de voluntaris, amb 60.000 voluntaris durant 2 anys, amb moltes consultes, i que el que van fer és crear un escenari que va portar a verbalitzar aquesta majoria i després es va traduir en manifestacions, en cadenes humanes, i l'important és que es va traduir també en una majoria parlamentària. Per tant, el que signem és dir a tots aquests representants polítics que nosaltres hem elegit perquè portin a terme el programa electoral, el mandat democràtic, el compromís electoral que van tenir, de que facin aquest referèndum i que, bàsicament, no tinguin por. Perquè nosaltres, la societat, aquest 80% de gent que volem fer el referèndum, no farem ni un pas enrere. A part, hi ha un punt molt important, que és que fent aquest referèndum, el que li estem dient al món és que trenquem el marc mental autonòmic. Som nació, ens sabem nació i coneixem els nostres drets. Per tant, no necessitem permisos. Vostè parla de desobediència, al manifest parla de desobediència. Saben les conseqüències que pot tenir això? Perquè parla de majories parlamentàries, però un dels partits que ara mateix, formacions, són 2 partits, Convergència i Unió, que tenen més representació al Parlament de Catalunya, sempre han parlat de fer una consulta legal. Sí. I parlar de desobediència vol dir que et saltes la legalitat, i això té una conseqüència. Vostès això ho han valorat. Bé, quan parlem de legalitats, primer hauríem d'estipular de quines legalitats parlem. Evidentment, la legalitat espanyola pot dir que no ho podem fer, però la legalitat catalana o l'empara internacional existeix. Hem d'entendre que l'estat espanyol, de fet, cada vegada que diem que no ens deixen o no ho permeten, no s'ajusta ben bé. El que fa l'estat espanyol és oposar-se a que fem aquest referèndum. Per tant, el problema el tenen ells que no volen que aquest poble, que aquesta nació que és Catalunya, que aquest 80% de gent que està determinada a fer-ho, a fer el referèndum, ho pugui fer. Per tant, seran ells els que hauran de justificar a la comunitat internacional quin és el problema que tenen amb la democràcia. Nosaltres no. Això quan el president Mas firmi el decret de convocatòria d'aquest referèndum i es presenti aquest decret al Constitucional i el Constitucional ho aturi, aquí hi ha una raó objectiva des del punt de vista legal que pot argumentar el govern espanyol per dir és que vostès no poden fer referèndum perquè s'està mirant si és constitucional o no. Exacte, però de la Constitució espanyola i de la legalitat espanyola. Que és amb la qual es regeix ara mateix Catalunya, també, no? Catalunya també fa lleis. I tenim un Parlament que és democràtic, tenim un Parlament amb unes majories i, per tant, un Parlament que, a més, ens hem declarat sobirans, amb una declaració que diem que som subjecte polític i subjecte jurídic, això ho ha votat el Parlament. Per tant, tenim tots els ingredients per poder tirar endavant allò que nosaltres, com a poble, volem, perquè si no ho fem, el que li estem dient al món és que assumim que som una autonomia i que necessitem permís. Per tant, va en contra d'allò del que estem parlant. Vostè creu que el govern de Catalunya, els partits de Catalunya, estan actuant amb prou contundència perquè es permeti fer aquest referèndum? És que la contundència l'hem de buscar... O convenciment, o convenciment. Sí, però no tant en què Espanya, tornem-hi, ens hagi de permetre o no, sinó en què ells no són propietaris dels nostres vots. Són, en tot cas, els executors de la voluntat expressada en els vots que nosaltres els hi hem concedit o deixat. Per tant, tenen l'obligació de portar-ho a terme o, bàsicament, si no, seran canviats, perquè no és una qüestió que 135 persones en un Parlament decideixin fer amb els vots el que vulguin. Per això hi ha unes campanyes electorals, per això hi ha uns programes electorals, per això hi ha un relat, s'ajusti o no al que després posen, però és el que la gent entén que és el que volen fer, que en aquest cas, el 25 de novembre del 2012, era clar que el que parlàvem era de fer un referèndum consulta sobre la independència de Catalunya. Per tant, és clau
per nosaltres de cara al món, perquè podem estar explicant que som una nació amb webs, proclamant-ho, cantant-ho, fent pel·lícules, fent el que vulguem, però la qüestió és que això al món potser no li interessa gens. El que realment interessa als actors internacionals és que aquest poble que tant ho canta s'ho cregui. I, per tant, dient, escolteu, estat espanyol, teniu un problema amb la democràcia? Bé, nosaltres no. Nosaltres sí que entenem què és la democràcia, què és la majoria d'un poble que vol una cosa, i, per tant, ho farem perquè així també quedi clar que no només ho cantem, sinó que ens ho creiem, que som una nació. Senyora Arquer, vostè és portaveu de la Comissió Internacional de Ciutadans Europeus. Sí. Per tant, sap què pensen els actors internacionals, d'alguna manera. I a partir d'aquí vostè fa aquesta reflexió, pel coneixement que pugui tenir vostè amb Europa, en aquest sentit. Sí, bé, l'opinió dels actors internacionals, evidentment, no tota. Jo crec que ningú tota. No, però sap quines són les reflexions des d'Europa? No s'ha mullat gens. Sempre parlen d'una qüestió interna de l'estat espanyol. Sí, però, per exemple, el 2010 vam estar reunits a la ONU a Nova York i ho van deixar molt clar. I és que, sí, evidentment que coneixen el cas català, evidentment que saben que som una nació, però evidentment és oficialment que s'ha de portar a terme. Hem d'aconseguir majories parlamentàries, hem d'aconseguir que els polítics, que són els representants, ho portin endavant. A Europa, sí, bueno, a Europa... Pensen fer alguna cosa a Europa, senyora Arquer, per donar a conèixer encara més la situació? El 30 de març, precisament, amb l'ICEC, International Commission of European Citizens, fem una manifestació a Brussel·les. Qui són vostès? Perquè hi ha molts espectadors que segur no saben qui són, a qui representa vostè. La Comissió Internacional és una plataforma que, a banda dels catalans, el que hi ha és el moviment social escocès, Scottish Independence Convention, que és l'entitat més representativa que forma part de la Yes Campaign, que és la campanya oficial del govern escocès pel sí al referèndum d'autodeterminació d'Escòcia. Hi ha el moviment social flamenc, més important i més estructurat, a Flandes, també per la independència, i bàsicament és una comissió que no és nova. De fet, el que és nou és el nom. Nosaltres portem molts anys, arran de les consultes sobre la independència, que jo n'era la responsable de la Comissió Internacional. La primera que es va fer a Arenys i després es van... 554, quasi 1 milió de vots, 60.000 voluntaris, 200 observadors internacionals, i d'aquí ve aquesta dinàmica molt positiva que va fer que treballéssim directament amb actors polítics, també socials i acadèmics i premsa. A partir d'aquí ens vam donar compte que el que era important és que a Europa, que evidentment hi ha un sentiment democràtic, perquè els valors fundacionals de la Unió Europea són els que sabem, justícia, llibertat, el que calia era copsar aquests suports i d'alguna manera explicar una idea clara i principal que així ha set, que és que el fet que hi hagi milions de ciutadans europeus, com som els catalans, que hagin d'encarar dificultats i inclús amenaces per tal d'exercir la democràcia, d'exercir el dret universal d'autodeterminació, no és un greuge només pels catalans, sinó de fet també pel senyor alemany, pel senyor finlandès, per tota la ciutadania europea, perquè és en territori europeu que aquest dret vol ser vulnerat. I amb aquesta idea fem una manifestació a Brussel·les... El dia dit? 30 de març, no per demanar el dret, que ja el tenim, sinó defensar l'exercici del dret d'autodeterminació i estar en contra de qualsevol oposició i qualsevol amenaça. Reforçar que els catalans, el 9 de novembre, farem un referèndum sobre l'autodeterminació de Catalunya, sobre la independència de Catalunya. I això és el que comunicarem i internacionalitzarem aquesta determinació clara de que no farem ni un pas enrere. I ho fem interpel·lant directament les institucions polítiques, perquè no són unes institucions culturals, són unes institucions polítiques que han signat i subscrit tota una sèrie de tractats internacionals i que, per tant, tenen l'obligació d'emmarcar aquests drets que han subscrit en teoria a la pràctica. Veig que té molts arguments, la senyora Arquer. Ha dit moltes coses en relació al que representa l'entitat que ella ara mateix fa de portaveu, la Commission International of European Citizens, però també ha parlat d'aquest manifest que s'ha fet avui. Què en pensen vostè, senyor Riba? No, jo ara quan parlava de qui forma part de la Comissió Ciutadana, perdona, International Commission of European Citizens. Aquesta Comissió Internacional de Ciutadans Europeus,
diguem-ne. Clar, quan s'explica que formen part Catalunya, Flandes i Escòcia, jo sempre m'he preguntat per què Catalunya ha d'estar al costat, a veure si se m'entén, diguem-ne, de les causes perdudes. És a dir, de la internacional de les causes perdudes. No sé si les aliances internacionals de Catalunya, tenint en compte que el món es mou per interessos i qui té la paella pel mànec als interessos en aquests moments són els estats, no sé si els aliats que haurien de buscar no són més estats que no els escocesos i Flandes. Sí, bé, però és que això ja ho fem. De fet, durant les consultes, els 200 observadors internacionals, la gran majoria eren anglesos, alemanys, finlandesos, d'Holanda. En això en som conscients. El que passa és que també som conscients que el que nosaltres defensem és el que defensa una majoria de ciutadans europeus. Per això en aquesta manifestació, tot i que en parlàveu de la comissió fundacionalment està feta per aquests tres moviments. Això no vol dir que només es limiti a aquests tres moviments. De fet, hi ha gent... De fet, Alemanya és un dels països on la recollida de signatures que estem fent sobre l'autodeterminació, a favor de l'autodeterminació, té moltíssimes signatures. Senyor López. Jo li agraeixo moltíssim la seva claredat, perquè ens serveix a tothom per tenir molt clar què és el que vostè defensa. El seu manifest diu clarament que s'ha de fer un referèndum sí o sí per la independència, amb la qual li és igual la legalitat, li és igual l'estatu quo, li és igual els drets que tenim els ciutadans. Vostè el que vol és la independència i crec que, per tant, home, és el que diu el manifest, s'ha de fer un referèndum sí o sí, encara que es vulneri la llei. Diu això el seu manifest o no diu això? El manifest diu sí o sí sobre la independència. Si li fa una pregunta, a veure si pot contestar, digui, senyora Arquer. El manifest és sobre la independència. De fet, el referèndum no és per la independència. Però diu que s'ha de fer sí o sí? Sí, evidentment. Molt bé, aleshores ens queda clar que, en el fons, no importa el referèndum, sinó que el que importa és la independència. No, el que importa precisament, per això et faig aquest matís, és el referèndum, perquè no és per la independència, és sobre la independència. Si importés el referèndum de veritat, aleshores s'hagués fet tots els passos que s'han fet, com per exemple Escòcia, de la que vostè ha parlat, per tal que es pogués fer un referèndum amb tots els ets i uts i no s'haguessin pres decisions unilaterals que vostè, si em permet, n'ha citat alguns exemples de què és la unilateralitat. Per exemple, que el Parlament de Catalunya s'autoproclami vulnerant l'Estatut que va aprovar el propi Parlament de Catalunya amb una part no retallada, per cert, per al Tribunal Constitucional, que s'autoproclami sobirà. Quan això és una cosa que a l'Estatut de Catalunya vigent no diu enlloc que el Parlament de Catalunya sigui sobirà. Per tant, aquí hi ha una conculcació de la llei i una vulneració de la llei, no de la llei espanyola, sinó de la llei, en aquest cas, catalana. Un segon element. Vostè parla de la legalitat i diu la legalitat espanyola. Miri, la legalitat no és ni espanyola, ni xinesa, ni austrohúngara, ni sueca. La legalitat és legalitat. I els estats de dret i els drets dels ciutadans es basen que fora de la legalitat no hi ha democràcia. Ja acabem aquí el seu argument. Contesta la senyora Arquer, després el senyor... Sí, bàsicament amb el tema d'Escòcia. El tema d'Escòcia, aquí, la veritat és que permeti'm només un apunt. Avui, a 200 dies del referèndum d'Escòcia, ha sortit una enquesta que les possibilitats del sí a Escòcia són pràcticament inexistents. Bé, bueno, enquestes, això ja ho veurem. De totes maneres, no estem aquí defensant la independència, sinó defensant el dret dels que no volen la independència que també puguin votar. Recordem que aquest 80% que tenim a Catalunya no són d'independentistes, són de demòcrates que volen votar. Però tornant a Escòcia, val a dir que quan l'Alex Salmond guanya... Que quan l'Alex Salmond guanya, ell diu, farem el referèndum. I en aquell moment, Westminster batallava terra, mar i aire perquè no es fes. 4 anys de negociacions. Un moment. 4 anys de negociacions. Contra uns mesos, tot decidit per al seu compte, a Catalunya. D'acord. Llavors, el que l'Alex Salmond tenia molt clar... Bueno, això és una cosa que vostè diu. Jo no sé quantes vegades he estat a Escòcia o quant temps està allà. Jo sí que hi era i no es vam dir així. Però bueno, és igual. És igual. Hauríem d'anar avançant perquè... El punt és el següent. Alex Salmond tenia tan clar que faria el referèndum que tot i que l'Scotland Act, que és com un estatut català, ho tenia prohibidíssim i no era legal fer-ho, ell què va dir quan Westminster no estaven d'acord? Ell contestava d'una manera molt fàcil, escolti'm, jo tinc un mandat democràtic, que per això m'han votat, i tinc majoria per convocar el referèndum. Quan li dèiem, però què passarà amb el tecnicisme, amb les vinculacions legals que no té? Ell va dir, molt fàcil, es faran, perquè d'això tracta la democràcia.
I davant d'aquesta contundència i aquesta claretat, Westminster el que va fer, i de fet el portaveu del govern escocès va venir a la USA, a la Universitat Catalana d'Estiu, i el ministre d'Afers Exteriors d'Escòcia també ha vingut aquí a Catalunya a explicar precisament que mai van demanar permís, sinó el que van tenir va ser un reconeixement perquè van veure que aquests senyors feien el referèndum sí o sí, i valia més arribar a un acord que segurament és el que potser amb l'estat espanyol podria passar el dia abans de que posem les urnes. M'agradaria també que pogués intervenir el senyor Dadeu i després, en tot cas, fem una última passada i també volem escoltar avui Ernest Maragall i Oriol Junqueras presentant aquesta candidatura en què hi ha l'exmilitant, l'exconseller socialista. Senyor Dadeu. Sí, hem de parlar de sous fixes, que això de la política n'està ple. Jo no, per qüestions de narcisisme personal, no signo mai documents col·lectius, però penso que l'esperit d'aquest document és molt important. A Catalunya, abans d'iniciar un referèndum, com deia molt bé l'Anna, sobre, no per la independència, sinó sobre, és a dir, on tot, fins i tot les persones que volen votar que no, que jo sempre he dit en aquest programa que jo vull que votin totes les persones que han de votar que no, perquè vull que estiguin plenament representades, doncs aquest referèndum només es donarà contra la il·legalitat espanyola. Jo no tinc cap por de parlar d'il·legalitat. Segons el constitucionalisme espanyol, jo, per voler un referèndum sobre la independència, sóc una persona il·legal. Hi ha molta honra. Hi ha molta honra. I això seguirà sent així. Espanya, i és lògic, Espanya no vol que un dels seus regions, autonomies, etc., es desintegri. Quan ho aconseguirem? Quan siguem molts, ara som bastants, els que volem fer-ho. Això, a ulls d'Espanya, sempre serà il·legal. Per tant, molt honorable president, amb tots els respectes, parem de parlar de legalitat catalana i de coses que no existeixen. Això ho farem sols, gairebé sempre sense l'ajuda d'Europa, tot i que comptem amb aliats inestimables a Flandes, ho farem sols, sense Europa, i ho farem, me n'alegro per ell, jo respecto els altres. El que facin els altres, el respecto, per això vull que els que voteu que no, voteu tots. I que si guanyeu, jo aixecaré i diré tuixer. Jo el que pretenc és que no hi hagin soviets autoorganitzats, com ell ens explicava que això funcionava. Però que em veus com un soviet, a mi. No, perquè, clar, o sigui... Però tu has vist algun soviet aquí? Home, sí, perdona, és ella la que ha parlat de grups que s'autoorganitzen i que superen Marx i que superen... Però la veus amagant un tanc o amagant una arma perillosa, com feien, per exemple, els fundadors d'alguns partits polítics que estan a l'art parlamentari espanyol fa uns 20 anys. Jo veig aquí gent bastant pacífica. És que per ells les urnes són armes de destrucció massiva, perquè és el que els hi fa por. El que és una arma de destrucció massiva és els sistemes bolivarians que pretenen carregar-te tota mena de legalitat, perquè, escolta, l'Estatut de Catalunya, perquè es diu que, és vella la Constitució, doncs molt bé, la Constitució és vella, l'Estatut de Catalunya té poc menys de 4 anys de vigència, i tots els acords que s'han pres fins ara per muntar tot això que tu dius que és il·legal i que Espanya no ens ho permet, no és que hi hagi una llei a Espanya que no permeti muntar un referèndum de la independència a Catalunya. És que cap de les lleis aprovades per al Parlament de Catalunya, amb majories, governant el tripartit amb Esquerra Republicana o governant Convergència, insisteixo, cap de les lleis aprovades per al Parlament de Catalunya els últims anys permet prendre cap de les decisions que s'ha pres fins ara per als diputats i per als polítics catalans que ens portin a la independència. No és que la carrera de San Jerónimo no permeti als catalans que voleu la independència ser independents. És que el propi Estatut de Catalunya, per al que hi ha una majoria de Catalunya que va demanar el sí, no permet fer les coses que heu fet. I per tant, tot això és arbitrari i atenta a la seguretat jurídica dels ciutadans de Catalunya. Jo et recomano només una relectura de la llei de consultes del Parlament de Catalunya. Molt ràpid. Sí, l'última llei de consultes diu que es pot fer un referèndum sobre el que sigui, després ho pot impugnar el Tribunal Constitucional, mentre tingui una pregunta clara. Per cert, amics convergents. Saps què m'agradaria? Que aquest debat es pogués fer de manera una miqueta més civilitzada sobre la qüestió de la negociació. Però tu dius. Escòcia... Ho ha dit ella, que us autoorganitzeu. L'autoorganització és la part dels soviets, una mica de context. Però al marge de la part dels soviets... És que al final hauré de cridar perquè em feu cas. Tu dius
Escòcia van negociar durant 4 anys. Aquí, i dius... El senyor Lozano va dir un any i mig, que era assessor de l'Scottish National Party. Va venir aquí, va dir ell, va dir un any i mig, va dir. Sí, senyor. Perdona, Tian, perdona. I llavors diem... I llavors hi ha un discurs... Parlem de futbol. I després hi ha un discurs que diu... Tian. Després hi ha un discurs que diu la part catalana... És que tu vas a la tarda, també, Tian, llavors hem de... Hi ha un discurs que diu que la part catalana... Sí, però és que jo crec que si es parla ordenadament, la gent a casa, que encara que diguem estiguin al sofà, potser... Sí, a aquesta hora normalment tenim debats una mica menys desvalutats, però... I llavors tu dius, la part catalana ha imposat la pregunta. Molt bé. Escolta, la part catalana ha fet una proposta de pregunta. I jo he sentit a dir al president de la Generalitat, que jo sàpiga és el principal cap visible polític que està posat en aquest procés, dient que ell acceptaria que hi hagués una oferta per part del govern de Madrid i que aquesta oferta també se sotmetria a consulta, perquè aquí som molt demòcrates, i llavors se sotmetria a consulta les preguntes pactades per part dels partits que són majoria al Parlament de Catalunya, més la proposta que proposi el govern de Mariano Rajoy o l'estat espanyol. Més clar que això, i més diàfan, jo crec que no hi ha res. I aquí silenci, sisplau, i contestarà la senyora Arquer. I després una cosa molt ràpida sobre la llei de consultes que té raó Bernat. L'article 122 de l'Estatut parla de consultes populars, que té la competència exclusiva a la Generalitat. Una consulta, ni els referèndums no són vinculants. Una consulta és dir, senyors catalans, vostès com es volen organitzar en el futur, què volen ser de grans? La gent vota i diu què vol ser, i després, tu saps perfectament, que l'any demà no es proclama la independència des del balcó del Palau de la Generalitat, sinó que l'any demà s'inicia un procés de negociació que pot ser via reforma constitucional o pot ser via un trencament, en aquest cas sí, però un trencament que també comporta un diàleg. Negociació. És a dir, una negociació. Senyora Arquer, contesti... S'han incorporat noves coses, però digui. Sí, bé, més que remarcar que sembla que a vegades ens oblidem del que és, per exemple, un Tribunal Internacional de Justícia, on fa dictàmens que explica la legitimitat d'unes majories socials per damunt o que sobrepassen, per tant, les legalitats locals. Vull dir, ens hem d'emmarcar dins del que és el món i dins del que són els tractats internacionals i les resolucions internacionals. No només el que Espanya diu, vull dir, això és evident. És que aquí se m'ocorreixen moltes coses i suposo no tenim el temps. Per tant, només remarcar el tema internacional i que hi ha tribunals internacionals de justícia. Totalment d'acord, que m'has apuntat sobre lo de l'assessor a Westminster. Xavier Lozano. Som amics i és evident que va ser un any i mig, en cap cas 4 anys. Això és el que ell va explicar aquí al programa, eh? Sí, però en tot cas és una qüestió, com deia Martin Luther King, qualsevol injustícia a qualsevol lloc és una amenaça a la justícia a tot arreu. Quedis amb nosaltres, sisplau, senyora Arquer, perquè seguim parlant de política europea, dia 30 de març, aquesta manifestació, concentració que hi ha a Brussel·les. La web, recordi-la, sisplau. És 30m2014.cat. Molt bé, recordada la web per la gent que estigui interessada en aquesta concentració. Ara veurem els dos protagonistes polítics del dia. S'ha fet oficial el que ahir ja avançàvem aquí al programa, el 23-24, amb una conversa telefònica amb Ernest Maragall. L'hem vist juntament amb Oriol Junqueras. Maragall anirà de 2 en una llista en coalició entre Esquerra i NEC. NEC, que són unes sigles, no un acrònim, com vaig dir ahir, que vol dir Nova Esquerra Catalana. Doncs avui han oficialitzat aquesta llista, a la qual encara es podria incorporar un altre socialista, encara socialista, Toni Comín. Veiem què han dit. Des del punt de vista d'Esquerra Republicana té tot el sentit del món i, a més, no oblideu també que, encara en un sentit més històric, té el sentit dels anys 30 i de la col·laboració de la tradició republicana amb la tradició socialista. El que és sorprenent no és que hi hagi algú que vulgui ampliar el seu espai, que vulgui compartir aquest espai, que vulgui col·laborar amb molta altra gent, sinó que potser el curiós és que hi hagi algú obsessionat en fer fora a tots els seus companys. És una bona notícia per Catalunya, que anem plegats. És un pas endavant de les esquerres catalanes, que anem plegats.
I la resposta, a mi em sembla òbvia, en els dos casos és nítidament afirmativa. En aquests moments no contemplo cap altra sortida intel·ligent per Catalunya que no sigui la independència expressada a través d'una verificació democràtica amb un referèndum com el que hem decidit de convocar per al 9 de novembre d'enguany. El que està succeint en aquests moments, i des del 2010 particularment, és l'efecte polític, social, col·lectiu del que vam començar les esquerres catalanes l'any 2003. Qui vulgui, senyor de Déu, senyor Riba, vostè mateix. Com que el Bernat té moltes ganes de parlar d'això, deixa'm dir dues coses i després ja ell s'esbravarà. No, primer, deixes fer un matís en el Joan? No, perquè abans has dit que l'Estatut fa 4 anys que està en vigor. No, l'Estatut fa 8 anys està en vigor. El que passa que tu comptes 4 anys perquè comptes a partir de la sentència del Tribunal Constitucional, perquè tu deus considerar que té més sobirania el Tribunal Constitucional sobre els catalans que els propis catalans que ho van votar en referèndum el 2006. Fet aquest aclariment, no, has dit 4 anys i són 8. Potser el temps t'ha passat molt ràpidament, però són 8 anys. Constitucional, jo crec que Junqueras, Maragall. Són 8 anys, però ho lligaré, perquè això que fa Ernest Maragall, al marge, és a dir, jo crec que l'important no és el nom Ernest Maragall, és Maragall, és el cognom Maragall, és el maragallisme. I això, aquesta decisió d'Ernest Maragall d'entrar a Esquerra Republicana, jo crec que és un simple procés de decantament, que ell és el primer, però que en portarà d'altres, ara es parla de Toni Comín, però tenim altres noms sobre la taula, és un procés de decantament natural del maragallisme cap a l'independentisme. Per què? Perquè la sentència del Tribunal Constitucional el que comporta és tancar la porta al peix al cova, a l'autonomisme, a la política que havia practicat tradicionalment Convergència i Unió, i és un cop de porta als morros impressionant amb el cap polític de Pasqual Maragall inclòs a la sortida federal, a l'encaix federal. Per tant, si tu ja no tens ni l'autonomisme ni el federalisme, la sortida natural que té el maragallisme, que eren els que havien fet l'última aposta de tercera via, és anar-te'n cap a l'independentisme per dues raons. Una per convenciment i l'altra perquè si tu realment vols fer l'aposta federal, el primer que necessites és tenir la capacitat de ser independent perquè tu vulguis federar-te, no perquè els altres et vulguin federar. Ser un estat. Un minut, senyor López, un minut, senyor de Déu, per veure si la senyora Arquer vol dir alguna cosa, perquè ella segueix la política catalana. Diré molt ràpidament el tema Maragall i diré tan sols una frase del Tribunal Constitucional. Jo crec que és evident, i les dades crec que són incontestables, els millors resultats de Pasqual Maragall com a candidat a la presidència de la Generalitat les va obtenir quan va presentar una oferta nítida vers o contra el nacionalisme que en aquell moment representava Convergència i Unió. El decantament, com diu el Tian, del maragallisme cap a l'independentisme, per tant, és una versió light, de segona o descafeinada del que era el veritable maragallisme i segurament el PSC podrà tornar a ser un partit més o menys fort quan tota aquesta confusió interna la deixi de tenir. Un últim comentari. Li dono al Tribunal Constitucional el mateix reconeixement que li dona al Govern de Catalunya quan recorre un grapat de lleis aprovades per al Govern espanyol precisament al Tribunal Constitucional. Exactament la mateixa legitimitat. Tu saps que és diferent un Estatut d'Autonomia de Catalunya que una llei normal. Bernat, la mateixa legitimitat. Bàsicament perquè l'Estatut d'Autonomia el vota el poble en referèndum i les lleis no. Abans parlàvem de dinàmiques de treball, no? La primera notícia que hem comentat. Jo tinc 34 anys. Fa 34 anys, Ernest Maragall ja cobrava un sou públic. La qual cosa vol dir, i jo entenc que hi hagi d'haver-hi polítics amb experiència, que fa 34 anys que el senyor Ernest Maragall no ha de pagar una nòmina, no ha de saber què és pagar autònoms, no ha de patir per una feina que li sortirà o no, no sap si ha d'arribar a fi de mes o no. I això és inacceptable. I jo n'estic ja, fins als, com diria el Miguel Hernández, fins als collons de l'ànima de cara dures. És indignant que una persona estigui 30 o 40 anys cobrant un sou públic. És malaltís per una societat. Si el senyor Maragall vol seguir influint en la política a Catalunya, pot fer-ho de moltes maneres. Si jo fos un militant d'Esquerra, avui estaria molt emprenyat. Hi ha gent de 30 i 40 anys molt ben formada d'Esquerra com per anar al Parlament Europeu. Hi ha militants d'Esquerra, també de la vida cívica, de generacions joves, preparadíssimes. Això de l'Ernest Maragall és una pantomima.
incorporació del cognom Maragall que deia el senyor Tian Riba. A mi el cognom m'és igual. Estic cansat de gent que viu fora del món i treballar 30 anys amb una mateixa dinàmica no li passa a ningú del que ens està mirant. A ningú. A aquests càmeres, a vostè. Falta que surti, no? Senyora, sisplau, ho hem de deixar aquí. Acomiadem la senyora Arquer. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. No sé si vol afegir alguna cosa més o hagués vostè preferit que hi hagués una candidatura conjunta o un programa o punts conjunts dels partits. Amb el tema de la unitat, el que m'agrada és subratllar que facin el que facin els partits segons les seves estratègies partidistes per aconseguir més vots, el que sempre nosaltres hem de tenir present és que la unitat ja la tenim en el poble i que és la important. Ja estem units al poble i estem units perquè volem un referèndum i votar sobre si volem o no la independència i per això anem a Brussel·les a defensar aquest exercici. Senyora Arquer, li agraeixo molt que ens hagi acompanyat. Ens hem allargat una mica més del que teníem previst, però ha estat molt interessant poder conversar sobre aquesta qüestió amb els nostres col·laboradors i amb vostè. Molt bona nit. Podem estar explicant que som una nació amb webs, proclamant-ho, cantant-ho, fent pel·lícules, fent el que vulguem, però la qüestió és que això al món potser no li interessa gens. El que realment interessa als actors internacionals és que aquest poble que tant ho canta s'ho cregui. I, per tant, dient, escolteu, estat espanyol, teniu un problema amb la democràcia? Bé, nosaltres no. I, per tant, ho farem perquè així també quedi clar que no només ho cantem, sinó que ens ho creiem.